a la franja es parla català i es parla castellà. A la franja es parla una varietat del català, en les característiques típiques del català occidental, que podem compartir en lo valencià, per exemple. El que passa és que a cada poble se denomina de la manera particular de cada poble, és a dir, a Fraga parlen fragatí, a Saidí, saidiné, a Torrent, torrentí i a Miquerensa, miquerensà. Què passa? Que si nosaltres prenem una mica de perspectiva i analitzem què és el fragatí, què el miquerensà, què el saidiné o què el torrentí, mon adonem que compartixen gairebé el 99,9% de les característiques i que estem parlant d'això, del català, en unes característiques típiques del català occidental. Mira, s'ensenya el català des de fa ja gairebé 30 anys, s'ensenya de manera totalment voluntària, és a dir, les famílies decidixen si els fills agarren l'assignatura de català o no des de primària, i la veritat és que la nostra zona, la zona de Fraga, quasi el 90% de les famílies trien l'ensenyament del català, inclús famílies que venen de la zona d'Aragó castellanoparlant, com pot ser Vallobatx, Alamera, són uns pobles que estan molt a propet de Fraga, encara que no tenen el català com a llengua materna, agarren l'optativa de català. El que implica és que aquests alumnes tenen una càrrega més horària, fan més hores. El català s'imparteix a part de les altres assignatures. S'està comprovant que s'està perdent transmissió. Vull dir, a la franja se parla molt català, però és veritat que s'està perdent transmissió. Hi ha inclús casos estranys, allò són casos estranys, de pares i mares catalanoparlants que li parlen en castellà al seu fill. No és molt abundant, però jo sí que he detectat casos. Sí que se veu que hi ha, per exemple, molta pèrdua de vocabulari. Vocabulari autòcton, que jo quan era nena l'utilitzava i ara als meus alumnes no els hi sinto. Perquè a més jo me xoca molt jugar en ells a aquestes coses i els provoco i cauen. Vull dir, s'està perdent molt vocabulari que s'està agarrant del castellà. No el podien aprendre, vull dir, l'ensenyament era en castellà, el que podia anar a mestre, però això era un món rural i a mestre no anava gaire gent. El que sí que passa és que la llengua que es parlava era el català, a les cases. No hi havia cap problema a l'hora de parlar a les cases. Evidentment, tots tenim la tàctica de parlar en castellà pues, al metge, al mossèn, i el mestre. Això sí que ho teníem molt clar. Mira, jo et puc parlar de Fraga i el que passa, doncs, notícies a Ràdio Fraga sí que són en català, algunes, no totes. Teníem M80, que era la cadena SER, que tenia molt respecte per la llengua i per tot el relacionat amb la llengua, i se l'han carregat. Així que ens hem quedat sense ells braç. I a part de Ràdio Fraga, a la tele fragatina també se parla, i en escrit anem més fluixos. Tenim una revista que és Fogarílica Laixera, que és mensualment, me penso, no ho sé segur, i després Temps de Franja, que no sé si tu us han parlat d'aquesta revista, també, és mensualment, en digital i en paper. Uns quants números en digital i uns quants números en paper. Una revista que s'escriu des de Se Cordines del Matarranya, però estem representats totes les comarques catalanoparlants. No, hi ha sentiment de rebuig al català sempre, jo crec. És una cosa que és real. De fet, la llei de llengües que s'ha aprovat ara mateix s'ha aprovat perquè hi ha un sector de la població que considera que el que parlem mastí no és català i que és una llengua a part i que el que volen els catalans és invadir-nos i que per això ens hem de defendre. Així que sí que existís. També existís per un motiu.
això sempre hem estat bastant apartats de Saragossa. Evidentment, nosaltres anem a Saragossa i parlem català, i sempre ens han una mica infravalorat, sobretot fa uns quants anys. Jo crec que des que se van començar a parlar de l'Aragón trilingüe, de l'Aragón que parla aragonès i de l'Aragó que parla català, al nucli fort de Saragossa se va produir un canvi. Vull dir, ens van visualitzar i ens van una mica acceptar, però a un sector. Després tens el sector dur, la dreta i el nacionalisme profund de dretes, que en cap moment pot acceptar que el que parlem estigui en català. I és el problema. Si que parléssim estigui fos llengua de l'Orient de no sé on, ho acceptarien. El problema és que és català i no poden pair. No entenen que la frontera lingüística i la frontera política no coincidís, és superior. No són capaços d'entendre això que passa a tants i tants països. Vull dir que és una cosa normal i que no suposa cap tipus de problema ni d'esquizofrènia. El govern d'Aragó que hauria de fer tindre-nos en compte, ja mínimament, perquè és veritat que han passat unes èpoques més bones, on l'Estatut posa que parlem català i aragonès, i se va aprovar una llei de llengües fa uns quants anys, però és que va tardar molt en aprovar, i ha durat un any, perquè ja se l'han carregat. I evidentment el govern d'Aragó no mos protegís ara mateix en res. Ni mos ajuda, s'han carregat els premis literaris en català i en aragonès, s'han carregat programes als instituts de foment de la lectura, programes d'animació cultural a la franja que hi havia on se treballaven autors de la franja, s'ho han polit, literalment. És a dir, que mos estan deixant a nivell d'administració sense cap protecció. Jo és que no veig lògica, vull dir, que no veig que és lògica en tot això. Això jo crec que respon a un moviment anticatalanista i després jo ho considero a un garrulisme que diem estir a la zona. Vull dir, estir s'està intentant elevar el garrulisme a nivell ciència. Vull dir, estir els senyors de la Universitat de Saragossa i les seues opinions sobre la llengua no se'ls escolta. Els experts lingüistes d'una banda i de l'altra banda no se'ls escolta. Estir que està predominant i s'està imposant una visió, una política d'aniquilació de la nostra cultura, i sí, tal qual. I per què? Suposo perquè dir a Saragossa que a Fraga no es parla català, sinó que es parla la PAO, dona molts vots. I jo crec que això és l'única explicació que hi ha, perquè si no, si se salten les opinions dels experts, si se salten l'opinió d'una part de la població, d'una part, de veritat, i si se'ls en dona res mantenir la riquesa cultural de l'Aragó, l'única explicació que jo li trobo és que a Saragossa dona vots. No, la gent jove no està molt organitzada. Sí que hi ha moviment. Tenim un moviment de defensa de la llengua que depèn des de la transició. En associacions, per exemple, doncs ara mateix a Fraga està l'Institut d'Estudis del Baix Inca, però a part està la Iniciativa Cultural de la Franja, que és l'òrgan que ens coordina. La Terranya, Ribagorça, Baix Inca, Llitera, d'acord? Des d'allí se mira de lluitar per defensar la llengua i per lo menos per defensar la cultura i per mirar d'evitar que s'imposen unes teories pseudolingüístiques que evidentment no fan més que deixar en ridícul els que ens governen. Però no hi ha un fort posicionament per defensar la llengua. És veritat que en l'arribada d'aquesta nova llei que ha aprovat el govern d'Aragó, jo he escoltat moltes opinions ridiculitzant el famós La Pau, vulguem dir, de què van estos tios, que ara parlem La Pau.
però també jo sóc conscient de que quan rasques una mica a segons que sectors de la població del Baix Inca, per exemple, doncs apareixen comentaris agressius i despectius respecte al català, però que jo considero justificats per la falta de coneixement de la pròpia llengua. Mira, tal com està la situació actual del sistema educatiu, ara més que acaben d'aprovar la LOMCE, jo veig molt difícil aconseguir aconseguir fomentar un ensenyament lliure al sistema públic. I això per jo és un problema molt, molt greu, perquè si volem un sistema d'ensenyament més lliure, que fomente la creativitat, que respecte totes les ideologies, que no sigui sexista, que no sigui competitiu, ara mateix el sistema públic és molt difícil d'aconseguir i ho hauríem de convertir en un ensenyament elitista i treure-ho del sistema públic, però treure del sistema públic implica això i ho hem de tindre molt clar, que no arribarà a tothom. Així que jo l'únic que et puc dir és que una mica el que hem de mirar dins del sistema públic és mirar d'apropar-nos a aquesta utopia que tots voldríem i no deixar perdre ni una sola oportunitat dins dels instituts i dins dels col·legis per aconseguir apropar-nos a aquests objectius. Com s'ha de fer? Carregant-ho tot sobre l'esquena dels professors. Jo el que sí que tinc clar és que el professor que vulgui que els alumnes tinguin un esperit crític i una visió determinada de la societat, ara mateix s'ho ha de carregar ell, perquè el sistema no li ajudarà, al contrari, lo vetarà. Jo com a docent el que pretenc és cada any marcar uns objectius, però reals. Vull dir, perquè si no acabarem tots deprimits i tirant-nos per un pont, perquè és així de dur i així de real. Així que el que jo vull és no perdre mai de vista els objectius finals, l'utopia cap a la que jo vull caminar, però ser molt realista d'on estic treballant. I no, on estic treballant no és un centre on l'ensenyament sigui elitista, on els grups siguin petits, on tots els alumnes aprenguin molt bé. No, jo tinc alumnes de diverses nacionalitats, en problemes d'aprenentatge, que necessiten un reforç i que necessiten molts recursos que ara mateix no tenim. Així que jo l'única solució que veig és, sobretot, no perdre de vista l'objectiu final i mirar d'esforçar-nos, però que ho tinguem molt clar a nivell personal perquè els nostres alumnes tinguin almenys la possibilitat d'adquirir aquest pensament crític i aquesta visió social crítica que els pot portar a mirar de voler canviar la societat. Jo me xocaria molt tindre que deixar d'explicar sempre el mateix els mateixos, vull dir, me xocaria molt avançar i que les teories lingüístiques s'imposessin com a lògica, vull dir, els nens no els porten les cigonyes, vull dir, els eclipses no els envia Déu per anunciar-me que passarà algo dolent. El que parlo jo és català, perquè a més jo sóc filòloga i en una mica de formació és bastant evident i jo voldria que l'evolució de la gent que pense que la llengua que parlen per ací és la pau se produisqués, vull dir que evolucionessin. Simplement el que voldria és que evolucionessin. A veure, i que nosaltres poguéssim usar la nostra llengua si volem parlar a l'Ajuntament i escriure-li en català, a veure per què li he de traduir si jo a l'alcalde li parlo en català quan no veig pel carrer i li he d'escriure en castellà. Si, per exemple, això seria un signe de normalitat genial. Vull dir, una associació que s'ha de dirigir al senyor alcalde de Fraga ho ha de fer en castellà.
I si li truco per telèfon li puc fer en català. Pues, me xocaria poder...